m'arregleu la cambra i em perfumeu el llit perquè li vull donar una sorpresa al meu marit. D'acord, senyora, com desitgeu. Em disculpareu, jo em retiro perquè em trobo malament. Espero que em deixeu la cambra tal com us he demanat. Per descomptat, vol que envisi els metges per mirar si et poden donar algun remei per aquesta nit? Feu el que vulgueu, però procureu que l'emperador no se n'assabenti de la meva sorpresa. D'acord, espereu-vos un moment aquí, sisplau. Hola senyora, com es troba? El noto el pols una mica accelerat. Seria convenient que es prengués les medicines que li donaré. Això li llegiran el mal de cap i la faran dormir. Em penso que dormiré ben poc avui, a causa del mal mal que sento. Senyora, si us trobeu malament, feu-nos cridar de seguida, o si preferiu, baixarem a la vostra porta. No fa falta, aquesta nit necessito intimitat a la meva cambra. Ja us podeu retirar. Necessito posar-me al llit. D'acord, no se n'oblidi de les medicines. D'acord. Senyora, no en parlem més. Us demano que anem al llit i ahir parlarem d'altres assumptes que augmentaran el vostre plaer i seran un gran consol per mi. Ai... Per què sospireu, senyora? Digueu-me, sisplau, és que no ha tingut prou amb mi? Tot el contrari, el meu desig cap a tu ha augmentat. Si abans et tenia per bo, ara tinc per molt millor i més valent, però tinc por que et prenguin per heretge. Com, senyora? Què he fet jo perquè m'hagin de tenir per heretge? Certament sí que ho poden fer, perquè t'has enamorat de mi i jo et tenia com un fill. Senyora, ningú coneix el vostre valor ni el vostre cos perfecte com ho faig jo. Ai... Bon dia, senyora. Com es troba? Senyora? Maria Santíssima! Qui és aquest traïdor? Bon dia. Bon dia. La senyora m'ha demanat que, sobretot, no la molesteu ni entreu a la cambra perquè ha passat molt mala nit i necessita reposar. Nosaltres ens esperarem aquí fins que Majestat desperti. Així ens ho ha ordenat el senyor. D'acord, però feu-me cas. D'acord. No sé què haig de fer. Hauria de despertar la senyora o no? Senyora. I qui és aquest home? Traïdor. No sé què he de fer, no sé què he de fer. Bon dia. Bon dia, senyor. Amor meu, estàs desperta? Com et trobes? Lleveu-vos, senyora, lleveu-vos! Que el vostre marit està aquí i no suportarà veure's amb un altre home. Què li passa, senyora? Què es deu d'aquesta cara d'angoixa? M'he adonat que no puc tenir tot el que vull. L'emperador està a la porta i ara les nostres vides estan en mans de Déu. Si no et torno a parlar ni tu a mi, perdona'm, però no desitjaria veure't mort. Pobre de mi. Feu-me el favor de portar-me l'espasa que hi ha al recambró, perquè si he de morir ho faré amb honor. Vés-te'n i amaga't en aquest recambró, així podràs salvar la teva vida. Prefereixo perdre-ho tot abans que perdre't a tu. Vull abandonar-ho tot abans que separar-me de tu. Creieu que la vida de la meva dona corre per ell? No, ara mateix no, però si la malaltia no es tractés bé, podria empitjorar. Vale, doncs jo faré tot el que estigui a les meves mans. No es preocupi, Altesa, tot anirà bé.
Com que t'estimo molt, t'ordeno que te'n vagis en aquell recambró. Així podré donar alguna excusa al metge i a l'emperador i ja no hi haurà perill. Senyora, jo seré obedient, però no marxaré perquè no vull ser ignorant de la vostra persona i no vull que prengui mal. No tinguis por, si em volguessin fer mal hi hauria un turment per tot el palau. Senyora, he estat buscant l'espasa per tota la cambra i no l'he trobat. No passa res, ja no fa falta. Obri la porta. D'acord. Bon dia, majestat. Ja podeu passar. Gràcies. Amor meu, com et trobes? Com has passat la nit? Estic millor, però el mal de cap i el mal d'estómac no m'han deixat dormir tota la nit fins que ha sortit el sol. S'ha pres les medicines? Li prendré el pols. Sí, i gràcies a això ja em trobo més bé. Però estaria millor si hagués descansat més estona, ja que la donzella ha interromput el meu gloriós repòs. M'agradaria tornar al meu estat anterior per tenir entre els meus braços la cosa que més estimo. Digues, què era que tenies entre els braços? Entre els meus braços tenia el major bé que jo he tingut mai, i el que encara estimo per sobre de totes les coses. Jo us prego que no penseu en aquestes coses i que si us trobeu bé us lleveu del llit. Jo us demano per la meva salut que em deixeu reposar una mica més, ja que estic molt cansada de no poder dormir. Senyor, val més que deixem descansar sa majestat. No fos que la seva malaltia empitjorés. Per què sospireu, senyora? No sé. Bon dia. Ho sento. Res ja. Ai, pobre de mi. Feu-me el favor de portar-me l'espasa. Ja. Andreu, ja. Ah, jo? Sí. Ja que la donzella ha interromput el meu gloriós repòs. M'agradaria tornar a l'estat anterior per poder tenir entre els meus braços. Ja està, ja.